Hola, sóc Rubén Jordà, professor de música de l'Escola de l'Eixample. Us faig aquest petit vídeo per mostrar-vos aquest instrument que es diu la trompa. Com veieu, és un instrument de metall i és un instrument de la família dels vents, o sigui que per tocar hem de bufar. Aquest instrument concretament està pensat per una persona adulta, però aquí a l'escola també tenim trompes una mica més petites per als nens que vulguin començar a tocar. Ara us ensenyo una. Aquesta trompa, com veieu, és bastant més petita que l'altra. Ara us tocaré una mica perquè veieu com sona. Si us agrada com sona i voleu provar, podeu venir aquí a l'escola, estudiar amb nosaltres o simplement a informar-vos. Fins aviat!